nois i noies, ara us diré el meu poble i us el presento, ¿vale? El nom és Sant Agnès de Corona, la comarca és Sant Antoni de Portmany i la província és d'Eivissa. La família és de Gíjar i per això he escollit aquest poble, i allà l'oli d'oliva està boníssim. Una vegada vaig fer oli d'oliva amb olives i les vaig aixafar amb el meu avi i després la meva iaia va fer una cosa amb l'oli d'oliva i em va encantar. Millor poble, Rabanera del Pinar, està a la província de Burgos. El poble és molt bonic i petit. Podem anar en bicicleta i jugar a frontó i a futbol. A l'estiu fan una fira amb moltes atraccions i n'hi ha més festes, com Carnaval, que fan una rua molt llarga, Correfoc. L'oso de les cavernes, pues jo anava a veure la cova de les cavernes, ens van ensenyar un os de l'oso de les cavernes, però tenia un bebè. Poble que m'ha escollit es diu Iruecha i és del Mullallo, a la casa. I està a Sòria. N'hi ha moltes festes, com per exemple festa de Carnestoltes, la festa major, que n'hi ha una fira, una festa de colors i jocs d'aigua. N'hi ha una església molt bonica. Teniu que vindre, Cunit! Per anar a vacances amb la família. Platja, Via Verda, Torre del Rei del segle IX, Mirador de les Isles Colombretes i Port Esportiu. Us recomano el meu poble i veniu quan vulgueu.